Xbox. Teratru, si té 24 hores, vices... Sí, en què puc ajudar-te, carinyo? Trucava perquè tinc problemes a la feina. Molt bé, carinyo. Digues, a què et dediques? Soc tècnic en desactivació d'explosius. Ah, i què vols saber, exactament? Bé, és que estic davant d'un artefacte i no sé si hauria de tallar el cable vermell o el verd. Si pogués ajudar-me en menys de 50 segons... Sí, home, tirar les cartes és un momentet, carinyo. Perdoni, 47 segons, 46... Eh? 45. Sí, un momentet, deixa'm veure què diuen les cartes. Em surt la carta del cable gris marengo, eh? No hi ha cap cable de color gris marengo. Perdona, carinyo, és que sóc daltònica. Una vegada em vaig refredar i pensava que estava menstruant pel nas. Però aquest cable és de color vermell. Sí, però també podria ser un altre cable. El verd? Mira, serà el cable vermell o el verd? Si vols et puc mirar a veure com estaràs de salut, eh, carinyo? No, val més que no et digui res sobre la teva salut, eh? Perdona, no entenc una cosa. Des d'on em truques? Des del control de realització, a l'habitació del costat on tires les cartes, hi ha una amenaça de bomba. Si no m'ajudes, explotarem tots aquí 10 segons. Perdó, no. Perdó, avui. Què? Quin cable tallo? Vermell o verd? Vermell o verd? Verd? Vaja, pobret, doncs sembla que era el cable vermell. Hi ha més trucades?